silenci, que hem posat un micro per escoltar-lo molt bé. Silenci. Un, dos, tres. Tot alegre. La pau és un dia molt alegre, estar amb els amics. El sant de l'amistat, podríem jugar i felicitat. A tots ens agrada la pau. Volem viure amb ella, sense guerres. Estimem la pau grossa! Silenci, silenci, que ara ve un altre silenci. Tan atents com abans. Vinga, molt bé, que l'estou fent beníssim. Un, dos, tres. La pau és important i si no la cuidem la perdrem. Hem de cuidar la pau perquè és molt fràgil. Un aplaudiment, molt bé. Tornant, un, dos, tres. Volem la pau per... Volem la pau per a viure un món millor. Tornant, tornant. Un, dos, tres. Volem un món amb pau i amor i alegria. Silenci, silenci. Un, dos, tres. Desitjam aturar la violència, la fam, la pobresa, la injustícia. Cap nen sense escola. Visca l'amistat! La pau ajuda a no tenir problemes ni enemics. És polida i porta alegria. La pau lleva la melancolia. Hi ha que fer-la tota sa vida. Volem la pau! Silenci, silenci, seguim. El camí de la felicitat és la pau. La pau és felicitat i poder divertir-se. Silenci, que ja estem en els darrers. Silenci. Callam, escoltam. La pau és el que es desitja, però de vegades és difícil aconseguir-la. Molt bé, molt bé. Bé, ara, escolteu, hem escoltat moltes coses, ara hem de callar-nos, posant tots drets, un moment. Ara ve el més important. Hem cantat una cançó molt polida que té molts de missatges. Hem sentit els nostres companys.
Ara hem de callar durant un minut. Hem de fer un minut de silenci. A veure, hem dit que volem la pau cantant. Hem dit que volem la pau ballant. Hem dit que voleu la pau llegim aquests missatges. I ara la tenim que desitjar de veritat. I lo direm en silenci. Com va fer en Gandhi, que va protestar de les coses que no volia, sense fer guerres. I la gent li va escoltar. Segur que si ara tots fent un minut de silenci, tanta gent com hi ha aquí, mos escoltaran en totes les bandes de que volem la pau. Hem de fer un silenci molt, molt gros i pensar tots desitjant la pau. Ha de ser un desig de veritat. Durant un minut. A veure, espereu un rellotge, a veure que algú que controli, que mos ajudi. Tu controles? Quan mos digues, començam. Començam? Encara no, espereu que... Bueno, vale, pues espero que estigui a punt, sí. El controla des d'on controla el minut. Tu mos dius quan comencem, no. Ja. Ja, silenci. Molt bé, què volem? Molt bé, doncs ara hem de seure, que tenim preparat, ara haurem que amullar els coloms. Els coloms us han vist cantant, ballant, llegint. Ara en silenci. I els de cinquè, que estan aquí, cinquè i sisè, han preparat per amullar els coloms una cançó. A veure, pujan els que han d'amullar els coloms, n'Àlvaro i na Valentina. I vosaltres teniu que fer dues coses. Mireu, hem d'escoltar les flautes en la cançó. L'hem d'escoltar. Vinga, escoltarà. Escolteu els que esteu aquí. Educació infantil, primer cicle i segon cicle. Mireu el que teniu que fer. Escoltar la cançó i tenim ara els coloms aixecats perquè els dos coloms que tenim aquí volen animar-se per volar. Ara estan aquí i estan molt tranquil·lets i ja portant tot el matí a l'escola i no se'n recorda que han de volar. A veure, els vostres coloms han de volar també. Però en silenci, vosaltres en silenci. Els coloms volen i vosaltres calleu, en silenci. A veure... I els de cinquè i sisè es preparen... I vosaltres molt atents que el color obriran i s'aniran. Bé, escoltem i molt atents aquí els coloms, escoltem i en silenci per escoltar. No s'aniran les coloms si no escolten les flautes i no veuen els vostres colors volar. Silenci, silenci. Thank you.
Molt bé, molt bé, molt bé. Moltes gràcies. A veure, se mos ha oblidat ja perquè estem aquí, perquè volem què volem. Més fort, més fort. Ara sí que l'hem recordat, ara sí. Ara tenim que ballar la dansa dels amics. Sí, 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 mos hem fet molt d'amics aquí. Buscam una parella, vinga, la tenim al costat. La parella la tenim al costat. Molt bé. Vinga, la dansa dels amics. Quedar-vos aquí a ballar? Quedar-vos aquí a ballar, altres? Veniu aquí a ballar, que si no, no sabem com se fa. Veniu aquí a ballar. Deixeu, deixeu aquí. Vinga, aquí dalt. A veure que jo veig aquests amics, com s'abracen aquests amics, a veure... Ai, aquí encara no tenim amics. A veure, un abraç a l'amic o a l'amiga. Avui li hem de donar un abraç, a veure. Aquests amics... Molt bé. Ai, quan... Així m'agrada, els amics, els hem d'estimar, els amics. Molt bé. Un bon abraç. Vinga, que avui ens han de portar un abraç. Maria, un abraç, per favor. Vinga, els papàs i les mamàs també poden buscar un amic, abraçar-se i ballar amb naltros. Vinga, tots, els papàs i les mamàs que estem aquí també. Vinga, un abraç. Darrere també, no us escapeu dos de darrere. A veure, teniu parella, per favor, si no us buscarem. A veure si veus les parelles aquí. Alguna mamà per ahí no té parella o papà. Vinga, tots hem de fer parella. Estan ja preparats? Jo tinc parella aquí, a veure quina parella, una, dos... Vale. A veure, qui no té parella per aquí? Tu tens parella? Tu no tens parella? Sí, el tens aquí, mira al costat. Vinga, que comencem ja. Perdoneu, perdoneu, se mos ha oblidat, però farem la dansa després la cançó, que si teníem una cançó preparada és de cinquè i sisè, no, o tercer i quart. Sisè. Tenim una cançó, però ara anem a la dansa dels amics. I na Sílvia on és? Na Sílvia, la professora té que pujar aquí per després. Na Sílvia, vine cap aquí. Ja té parella, que no tenia parella, Noel, ho sento. A Joan Biel no té parella, doncs així que té parella, mira, ja l'he vist. Vinga, prepara't a veure la parella, a veure, un abraç. N'hi ha papas i mamas que no tenen parella, no començam fins que tothom tingui una parella, vinga. No començam fins que tots tinguin una parella. Per allí també. Carmen, on està la Carmen? Ja? Salud.
Ara hem de seure i per acabar hem d'escoltar una cançó que ens han preparat. A veure, els de sisè hem de pujar aquí dalt, els de sisè. Sisè i cinquè ha de pujar a l'escenari.